Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades. Bon dia, benvinguts a un nou programa de Retuit Ràdio. En aquest dilluns ens trobem amb diferents col·laboradors de diversos centres educatius de la nostra localitat. Participen els següents. De primer, el Col·legi La Nostra Senyora de la Consolació. Després tenim el Centre de Formació per a Persones Adultes i per a finalitzar comptem amb la participació del Col·legi Mestre Francesc Català. Bon dia, avui entrevistem a Laia Dosdat, alumna de segon de primària del Col·legi Nuestra Senyora de la Consolación de Benicarló. Hola, Laia. Hola. Per començar, i només en una paraula, podries dir-me un sinònim del que representa per a tu el famós coronavirus? Avorriment i tristesa. Com és això? No t'ho passes bé a casa? Bé, sí, perquè hem parlat amb tota la família. També hem jugat a jocs de taula que abans no podíem, perquè no teníem temps, però no és el mateix. Però alguna cosa bona tindrà esta situació, no? Sí, clar, estic molt contenta de tindre els meus pares tots per a mi. Doncs no està tan mal. No, perquè hem jugat, hem cuinat, hem fet connexions amb la senyora i els companys tots els dies. Hem vist pel·lícules i també ens hem barallat. I què és el que més has enyorat? El que més enyoro és no poder veure els meus avis. També els meus amics, perquè com he dit abans, ens connectem tots els dies i ens veiem. Però anar al col·le m'agrada molt i em fa sentir molt feliç. Per què fas feliç? Com és la vida a la teua escola? Un dia normal i corrent, abans de les 9, ja fem la fila. Sona la música i la meva classe, com som, la lletra A, pugem els primers. Lo primer és el bon dia, molt carinyós, de la Madre Montse, de la meva senyora i d'altres persones que treballen al col·le. I ja a la classe comencem, sempre el dia cantant, després aprenem moltes coses i ens divertim tant. I per supost, el pati. I quan tornaràs a veure tant els teus avis com els teus amics, què és el primer que faràs? Ui, els abraçaré molt fort i els donaré molts besets. Però amb una miqueta de compte, que has de seguir mantenint precaucions, no? Sí, però no sé si em podré aguantar. I t'agradaria tornar a l'escola a aquest curs, encara que siga per a fer un acomiadament del curs i de trobar-te amb mestres i amics? Oh, sí, m'encantaria. A més, hem de fer la festa de fi de curs. Ui, esperem poder fer-lo, però serà un poquet difícil. I ja per acabar, Laia, si aquest temps de coronavirus ha sigut un avorriment, segons has dit abans, com esperes que siga tot quan el virus ja hagi desaparegut? Perquè desapareixerà, que sí? Sí, jo espero i desitjo que siga tot com abans, que poguéssim anar al col·le, al parc i altres coses. Doncs moltes gràcies, Laia, i ànims. Moltes gràcies, igualment. I fins així la nostra entrevista, Laia, alumna del Col·legi Nuestra Senyora de la Consolación de Benicarló. Bon dia a tots i gràcies per la vostra atenció. Hola, soy Manolita y estoy de profesora en la Escuela de Adultos de Benicarló. Os voy a contar la historia que existe tras los humildes delantales que usaban nuestras abuelas. Para la mayoría de las personas se trata de una prenda de cocina aburrida o incluso ridícula, que muy pocos están dispuestos a utilizar. Sin embargo, el delantal solía ser más importante de lo que te podrías imaginar. Es posible que nuestros hijos quizá no sepan lo que es un delantal. Antiguamente,
era una prenda indispensable para el ama de casa de cualquier familia. El uso principal del típico delantal de la abuela era el de poder proteger la prenda que vestían en ese momento, debido a que solo se tenía unos cuantos vestidos, y era menos trabajoso y mucho más fácil lavar los humildes delantales que los vestidos. Pero además de eso, también se utilizaban para otras muchas cosas. La principal función del delantal de la abuela era proteger el vestido que estaba debajo, pero además era increíblemente útil en la cocina. Se utilizaba como manoplas o agarraderas para coger los recipientes aún calientes del horno, o la sartén más que caliente del fuego, sin tener que estar con un paño de cocina siempre a mano. Era una maravilla, porque además era perfecto para secar las lágrimas de los más pequeños de la casa, y en algunas ocasiones incluso era utilizado para limpiar alguna que otra oreja y caritas sucias. El delantal servía para transportar desde el gallinero los huevos a la cocina, los pollitos que necesitaban terapia intensiva y a veces los huevos golpeados que terminaban en el horno. Cuando venía alguien de visita, el delantal de la abuela servía de refugio a los niños tímidos. El infravalorado trozo de tela se convertía en el lugar perfecto para que se escondiesen los niños más tímidos. Y cuando hacía frío, nuestras abuelas los utilizaban para resguardarse envolviendo sus brazos en él. Aquel viejo delantal, agitado sobre el fuego, oficiaba de fuelle. Aquellas viejas prendas de cocina limpiaron y secaron muchas frentes llenas de sudor después de pasar todo el día junto a los fogones. Las ramitas con las que se encendían las estufas de leña también eran transportadas en aquellas prendas tan útiles, y él era el que cargaba con las papas y la leña hasta la cocina. Servía también de canasto para llevar todo tipo de verduras desde la huerta hasta la cocina. Después de usarse en la cosecha de la cebada, le tocaba el turno a los repollos. Con él se recogían los frutos al terminar el verano. También durante el otoño, el delantal era utilizado para transportar las manzanas que habían caído de los árboles. Cuando alguien llegaba inesperadamente, era sorprendentemente la rapidez con que el viejo delantal podía sacar el polvo de los muebles. Cuando se acercaba la hora de comer y a la cena preparada, nuestras abuelas salían al porche y agitaban el delantal para que los hombres dejasen de trabajar en el campo y supieran que la comida estaba lista. Con esta actuación, ellos entonces comprendían de inmediato que el almuerzo estaba dispuesto. La abuela también lo usaba para colocar en la ventana la torta recién sacada del horno, para que se enfriara. Actualmente, por el contrario, la nieta coloca la torta en el mismo lugar, pero para que se descongele. Pasará mucho tiempo, posiblemente largos años, antes de que alguien invente un objeto que pueda reemplazar aquel viejo delantal, que tan útil les fue a nuestras abuelas en su momento y que tantas funciones cumplía. Aunque quizá ya no hay abuelas que tengan que proteger el vestido, dado que hoy hay muchos y tenemos máquinas que los lavan. Las asas o agarraderas de las sartenes ya no queman. Las caritas de los niños las lavamos con toallitas húmedas. El fuego lo avivamos con un botón o una llave. Y el polvo lo quitamos con bayetas ecológicas que repelen el polvo. En recuerdo de mi abuela, hoy tengo colgado en mi cocina un delantal, que me recuerda a aquella persona tan querida y que tantas cosas fue capaz de hacer con el delantal, y sobre todo, con mucho cariño. Dedicado a las abuelas con el mayor respeto, reconocimiento y amor.
Hola, benvinguts i benvingudes a aquest, programa d'entreteniment, creat pel Col·legi Mestre Francesc Català de Benicarló. Estem ací, doncs, per a que aquests dies siguin molt millors. No m'embolico i vaig a donar pas a la primera secció que vos portem, la cuina de Marta, que us contarà un parell de receptes la mar de bones. Hola, sóc Marta. En aquests dies que passem tant de temps a casa, segur que molts de vosaltres heu fet molts dolços. Jo n'he fet molts i avui faré, amb el meu pare, un dels que més m'agraden, la coca de iogurt. Hola, és una recepta molt fàcil de fer i està boníssima. Marta, agafa un pot buit de iogurt i mesura 3 pots de farina, 3 pots de sucre i un pot d'oli de gira-sol. Val, faltaran 4 ous, un iogurt, un sobre de llevat royal i la ratlladura de la pell d'una llima. Anem! Batem les clares d'ou fins a arribar a punt de neu. Ja les tens. Ara hi poso els rovells i la resta d'ingredients. Mentre ho vas posant, jo remeno amb una cullera de fusta. Molt bé. No pares fins a aconseguir una massa homogènia. Mentre tu acabes de remoure tot, vaig engreixar el motlle amb mantega i escampar-hi farina per sobre. Ja ho tinc! Doncs ara tira la massa al motlle i ja està a punt. Perfecte, i ara al forn. Això ho faig jo. A veure, a 180 graus, ja. I ara a esperar 40 minuts. Marta, quina olor més bona surt del forn. Anem a treure-la, que ja han passat els 40 minuts. Quina penca més bona! La puc provar? Cal esperar una mica que crema. I quan es refrede posarem sucre glacé per damunt? Sí, iràs pensant si vols que la farcim amb xocolata o amb melmelada. Que difícil decisió! I vosaltres, què li posareu? Bon profit! Després de les receptes no hi ha millor continuament que vindre a contar-vos poemes, i aquesta secció m'agrada cridar-la Poetes en Acció. Endavant! Si el món fos escrit amb llapis, podria esborrar la lletra que vol ferir. Podria esborrar mentides que no cal dir, n'esborraria l'enveja que porta mals, n'esborraria grandeses de mèrit fals. Però és escrit amb tinta de mal color, i el color de la guerra i el dolor. Qui voldria escriure un nou món més just i net? Pot ser que tu i jo provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. Soc un poema. Soc delicada i pensativa, i em pregunte si deixaré d'estar boja. Sento veus al dormir i veig els pensaments dels altres, però vull canviar. Soc delicada i pensativa, i sento por que descobrisquen com soc. Pretenc amagar-me dels altres, però no puc. M'espanta que descobrisquen com soc. Em preocupa que aquesta etapa de mi no acabe, però per tot això. Soc delicada i pensativa. Entenc que no em comprenen. Dic que no em miren, però no m'escolten. Somni de ser invisible, però no passo desapercebuda. I quan tracte de ser escoltada i vista, és quan els meus sons es compleixen. Espero que tot passe. Al meu poble la gent compra. Poesia de Maria Dolors Pellicer. Al meu poble la gent compra al mercat cada dijous botifarres, llonganisses, sardinetes, floricols. Compren penques i cacaues, carabasses ben torrades i saquets de caragols per Pasqua na mona i per Nadal els pastissets. I s'escuren les butxaques per omplir els cabassets amb ameles ensucrades, confitures i pinyons, cucuruchos de galetes, mantecades i torrons. Compren flors en abundància per primavera com cal, però no compren somriures que això es dona de regal.
se m'oblidava. I a part de la nostra cultura, els meus companys també us entretindran amb curiositats vàries però molt interessants. Una cosa curiosa és que a l'any 1890 va ser exportats 10 milions de litres de vi Carlon. Era la major font de riquesa del poble, però la plaga d'un insecte que es diu filoxera va matar totes les vinyes. Els quatre cantons és la forma popular amb què es coneix l'encreuament entre les dues principals vies del centre històric de Benicarló. Són el carrer Major i el carrer de Sant Joan. I us diré més. Durant l'edat mitjana, que va ser entre els segles V i XV, eren visibles les quatre portes que donaven accés a través de les muralles de la ciutat, ubicades en els 4 punts cardinals, la del Grau o de la Mar, la de Càlig, la de Penyíscola i la de Vinaròs. Us heu adonat que en el campanar de l'església de Sant Bartomeu hi ha forats? Doncs són forats provocats per la metralla en les diferents guerres que es va produir a Benicarló. Fixeu-vos! Quina pena, s'ha acabat el nostre temps. Espero que vos hagi agradat tot, fins les receptes fins els poemes i les curiositats. Fins a la pròxima! Així donem per finalitzat el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat moltíssim. Gràcies per escoltar-nos i ens veurem el pròxim dimecres. Adeu! Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio, ara sí que estem connectats i connectades.